Estàs casat? No. Jo tinc una dona a mitges. Una mitja dona? No, una dona a mitges. A mitges amb qui? Amb en Jonathan. I qui és en Jonathan? Carai, en Jonathan Weinberger. Weinberger? Weinberger dels Weinberger? Sí. Carai. Doncs jo sí que estic casat. Vols que et presenti en Jonathan? No, no, gràcies. No cau gaire bé, oi? Qui? En Jonathan? No, cap Weinberger no em cau bé. Són molta gent, els Weinberger. Sí, i s'ho saben fer massa bé. El què? Tot. I teniu fills? Qui? Doncs tu, la dona, en Jonathan, va, i els Weinberger. En tenim tres. Dos són caporals i la nena és ambaixadora. Carai, costa de creure. A mi també em sembla estrany. La nena, la Rosemary, havia estudiat per electricista. I eres ambaixadora? Sí, aquesta farà carrera. Avui dia la joventut ja se sap. Tots, tots ho sabem. Jo baixo a la pròxima parada. Jo no. Bé, adéu-siau. Records en Jonathan. De part teva. T'he vist de lluny. Tothom m'ho diu. El què? Això, que se'm veu de lluny. Com va la feina? Malament. De què treballes? Soc inventor. Invento i prou. Carai, per què serveix una panacea? Carai, serveix per tot. Oh, així deu ser molt útil. Que la podria veure? No, encara no està acabada i em falten molts calés per poder-la acabar. Llàstima. Segur que no vols saber a què em dedico, això? No sé, sembles un diplomàtic. Oh, no, no, res d'això. Jo vull ser ric. Per què? Primer, per nedar en l'abundància. I després, després ja ho veurem. Nedar en l'abundància. Mm-hmm. De jove vaig fer el 50 papallona en una piscina municipal. I ara ja no nedes? No, en Jonathan no en deixa. Llàstima. Mira, hem passat la teva parada. Oh, m'és igual. Avui no tinc gaire clar on vaig. Jo sí, vaig al taller. A fer la panacea? Exacte. M'ajuda el petit dels Weinberger, en Tobias. Mm. És un bon nom. Però de vegades li trencaria la cara. Com te dius? Mortimer. A mi em diuen Klaus. Es veu... Jo baixo aquí. Es veu que és pel meu caràcter.